Vine a reviure els campaments de l'IAEN als aiguamolls de l'Empordà. El 7 de maig ens trobem entre la Muga i el Fluvià. Farem un munt d'activitats, gincames, tallers, visites guiades i un munt de sorpreses més que podràs viure tu amb la teva família i els amics. No hi fallis, el dia 7 de maig a les 10 del matí ens trobem al Cortalet. El dia 7 de maig ens trobem tots aquí a les 10 del matí al Cortalet. Jo hi seré, i tu, Joan? També, no hi falleu!